Si jo et dic, com et dius? Tu em diràs, em dic Xavier. I si jo et dic, i què veus? Tu em diràs, ginebra amb Coca-Cola. I és que durant les últimes setmanes aquest fragment de Xavier, el tècnic de so, ha acabat circulant per tot TikTok i entrant a les nostres ments. S'ha convertit en una tendència a les xarxes socials i a Catalunya i ha fet que molta gent es pregunti qui són la Ludwig Band? D'on surten? Avui en parlem, però abans em presento. Soc la Núria Ruiz, periodista musical i social media manager, i 7 preguntes. Com sona Catalunya? Catalunya sona així. La Ludwig Band neix oficialment el 2017, però la seva història comença molt abans. Les primeres cançons del grup són, en realitat, cançons que en Quim Carandell, el cantant, havia anat escrivint des de l'adolescència. I és quan es retroba amb alguns amics amb qui ja havia compartit projectes musicals que aquells temes comencen a prendre forma de banda. De fet, és que 4 dels integrants ja havien tocat junts anteriorment a Hostis Planta. L'epicentre i inici a tot plegat és Espolla, un petit poble de l'Alt Empordà de prop de 400 habitants que amb els anys s'ha acabat convertint en una peça fonamental de l'imaginari del grup. És allà el conegut Quartalillo, una antiga caserna de la Guàrdia Civil reconvertida en local d'assaig on la Ludwig Band assaja, prova idees i acaba de donar forma a moltes de les cançons que avui formen part de la seva discografia. I no és casualitat que es defineixin amb la seva ironia habitual com el segon millor grup d'Espolla, perquè l'humor sempre ha estat una part essencial del projecte. També ho és la manera com entenen la música, una barreja de pop, rock, folk i cançó d'autor que ells mateixos han batejat com a folk pedant. I és una etiqueta que d'alguna manera els escau. Les seves lletres estan plenes de referències culturals, personatges i històries petites, però mai sonen pretensioses. Més aviat al contrari, tenen la capacitat de parlar de coses molt concretes i alhora de fer que la gent s'hi senti reflectida. La trajectòria de la Ludwig Band també és particular per una altra raó, la velocitat amb la que han anat publicant música. El seu primer EP, la Ludwig Band, arriba el 2018, només un any després de començar a tocar junts. 2 anys més tard, en plena pandèmia, publiquen El límit de la tonalitat, el seu primer disc. És un disc que ja deixa entreveure moltes de les seves virtuts, cançons construïdes des del pop rock clàssic, arranjaments delicats i una escriptura que veu tant de Pau Riba com del pop més melòdic d'Ava. Però el gran punt d'inflexió arriba només un any després. El 2021 publiquen La mateixa sort, un disc que els val el Premi Enderrock de la Crítica al millor disc de l'any. I el premi serviria la millor lletra en català per S'ha mort l'home més vell d'Espolla. És en aquest moment en què molta gent es comença a adonar que aquesta formació musical té molt a dir i és a partir d'aquí que el grup comença a créixer. El 2023 arriba Gràcies per venir, un disc més coral pensat també per al directe que confirma la banda com un dels projectes més sòlids de la seva generació. I ara, amb Pel barri es comenta, el seu quart disc han acabat de fer un pas més. Les seves noves cançons continuen tenint les lletres com a gran columna vertebral, però s'obren a textures més pop i a un so més accessible. El mateix grup ha reconegut que és probablement el seu treball més intergeneracional. Amb la Ludwig Band em passa que em dóna la sensació que és un grup molt fidel a la seva essència i a les seves idees i que no té por a posar per davant sempre el que els representa, encara que els pugui tancar algunes portes. De fet, ells mateixos han explicat en entrevistes que han dit que no a oportunitats per mantenir la coherència del projecte. I això es nota en les seves cançons i la seva comunicació perquè no han deixat mai de sonar ells mateixos. Han anat creixent a través dels directes, del boca a orella i de les recomanacions entre amics. Són un d'aquells grups que molta gent descobreix perquè algú els hi diu «has d'escoltar això». I aquest tipus de creixement acostuma a ser lent però també és més sòlid. Per això em resulta curiós que un gran accelerador de la seva popularitat actual hagi estat TikTok. Com et dius? Em dic Xavier. I què veus? Ginebra amb Coca-Cola. Això està molt transparent. Doncs deu ser ginebra sola. Perquè la viralitat acostuma a anar de la mà amb la immediatesa i la Ludwig Band, en canvi, és un grup que demana temps. Les seves cançons acostumen a créixer amb les escoltes, les lletres amaguen detalls, les referències apareixen quan menys t'ho esperes. Hi ha bromes internes, personatges recurrents i una manera d'escriure que sembla més preocupada per construir un món que per fabricar un hit. I tanmateix, internet ha decidit fixar-se en ells. La part interessant i la lectura que jo en faig és que TikTok no ha creat la Ludwig Band com pot haver passat amb altres projectes musicals. Simplement l'ha fet més visible i l'ha tret del nínxol on es trobava a nivell de mercat. I per mi és una molt bona notícia per ells perquè quan la gent acabi de cantar això de la ginebra amb Coca-Cola es trobarà una gran i llarga discografia per explorar. Una discografia que demana temps i escoltes, això sí, però precisament per això és un tipus de discografia que acostuma a perdurar en les persones. I això és tot pel capítol d'avui. M'agradaria que em deixessis als comentaris si tu tampoc pots parar de cantar Xavier, el tècnic de so, per sentir-me una mica més acompanyada en aquest bucle. I no t'oblidis de seguir-me per no perdre't les següents històries de música i màrqueting a la indústria musical catalana en nous capítols de Com sona Catalunya. Gràcies per escoltar-me i fins aviat.